Vinc a explicar una miqueta aquestes instal·lacions flotants. Són panells fotovoltaics que estan en una estructura flotant, com si fos una barca, un flotador. Llavors es posen directament sobre l'aigua. Evidentment estan subjectades perquè no es moguin, però floten. Llavors creiem que és una tipologia d'instal·lació que en els propers anys ha de créixer molt, i especialment a Catalunya, on hi ha una dificultat de trobar terreny, no és com la resta d'Espanya, i sobretot de procurar no tocar el terreny agrari. Per tant, és una alternativa boníssima per ubicar panells en entorns agraris, però no hipotecant el terreny. L'altra bassa que hem vist en les imatges semblava més bé d'una piscina que una bassa, però vaja, que en principi necessitaríem uns 60-70 metres quadrats de superfície aquàtica per posar-hi una instal·lació habitual. Bé, aquesta bassa que veieu és una bassa de rec relativament petita, no és de les més grans, a Catalunya n'hi ha de més grans. En aquesta bassa... 50, o sigui, els metres. Aquí tenim, sí, aquí caben 192 panells. Per tant, 192 panells. Parlem de 105 quilowatts, és una instal·lació fotovoltaica que per una empresa ja és prou important. Aquesta és la instal·lació que té l'empresa Atens, que és una empresa que està ubicada a Tarragona, que fan biotecnologia, i està especialitzada en aplicacions de microorganismes en agricultura. Llavors hi ha tot el tema ecològic i, evidentment, en generar energia a través de la pròpia bassa ja... L'aigua de la bassa, aquesta empresa ha de renunciar a ella en la seva utilització. No, aquesta bassa la tenen per recollir l'aigua de la pluja i després regar. És una bassa d'aprofitament d'aigües i després per regar. Llavors el que fem és una superfície que només s'aprofita per acumular aigua, a més, hi posem els panells fotovoltaics flotants i, per tant, aprofitem aquesta superfície per generar electricitat, per autoconsumir. Té altres beneficis. A part de generar electricitat, fem que aquesta bassa, el sol no hi toqui tan directe, per tant, l'aigua s'evapora menys, per tant, estalviem aigua, i també, al no escalfar-se tant pel sol, es formen menys algues. Per tant, estem embrutant menys l'aigua, al final és una aigua més pura. Tractant-se d'una empresa biotecnològica, potser el fet que hi hagi menys algues potser no els interessa. Sí, aquí sí, perquè és aigua que la fan servir només per regar. Llavors, les algues el que fan al final és embrutar, has de netejar la bassa més sovint, i amb això el que fem és evitar aquest embrutament. En aquests moments aquesta empresa s'autoabasteix 100% de... No, amb aquesta instal·lació estem fent un 30% de l'electricitat que estan consumint. Sí, és el que fem amb aquesta bassa. A nivell d'autoconsum és una xifra prou... Aquesta idea, cap a on pot avançar? Cap a on la veus escalable amb altres superfícies? Potser hem començat el programa parlant amb en Jordi Ponset sobre si hi havia o no hi havia espoli agrícola per culpa d'aquests parcs fotovoltaics, com algun diari havia anunciat o havia fet un reportatge sobre aquest tema, però en aquest cas, cap a on creus que aquest sistema pot prosperar? Bé, té molt de potencial. De fet, a Catalunya, a banda dels embassaments que puguem aprofitar, hi ha moltes basses com aquestes repartides pel territori, hi ha molt agrícola que ha anat construint els últims anys basses com aquestes per recollir aigua de la pluja i poder fer el regadiu. Clar, tot el que és agricultura amb regadiu que té aquest consum d'aigua, llavors necessiten aquestes basses. A més, això lliga que per fer tot aquest... per regar necessiten bombes, i això consumeix electricitat. Per tant, aquí podem lligar un lloc on hi tenim una aigua acumulada necessària per regar o amb un consum elèctric important, i llavors el fet de generar electricitat ens fa poder portar aquesta electricitat al mateix punt de consum. Quin és el material que hi ha sota de les plaques fotovoltaiques? És que és plàstic? Sí, és un material aquàtic, o sigui, un plàstic que permet, que aguanta tots els 25 anys mínims que ha de durar la instal·lació, per tant és un material que aguanta la intempèrie. O sigui, no s'ha de canviar la plataforma suradora i per tant tens garantia de 25 anys que allò continuarà sempre així. Sí, l'altre dia vaig anar al final d'obra i em vaig poder passejar per sobre i vas caminant com si anessis per un port. O sigui, és rígid. Sí, tu pots caminar en una plataforma i per fer el manteniment hi pots caminar. I, evidentment, es va movent com si estiguessis en una barca. Un pantalant d'aquests que hi ha una mica flotant. Correcte, sí. Però, clar, a Catalunya hem de pensar, per exemple, que tenim el canal Segarra-Garrigues, que és la infraestructura de regadiu més important que tenim a Catalunya, i només en aquest canal ja hi ha 34 basses de dimensions molt més grans que aquesta. Per tant, el potencial només en aquesta infraestructura ja és molt alt, a banda de basses privades d'empreses que tenim. Per tant, estaríem aprofitant dos elements claus en aquesta transició energètica, com és l'aprofitament d'aigua,
sobretot en èpoques en què encara hi ha aquesta certa amenaça fins que no comencin les pluges del mes d'abril. Espero que algun dia comencin ja al març, si pot ser, però que amb l'escassetat d'aigua en els pantans, la veritat és que és un tema també a resoldre. Sí, aquí, per exemple, Athens té uns hivernacles on a dintre fan tot el cultiu de fongs que fan pels microorganismes. Llavors, tota l'aigua que cau en aquests hivernacles amb la pluja la recullen i la porten cap a aquesta bassa. Després, tota l'aigua del procés que fan servir també la depuren i la reutilitzen. O sigui, aquesta bassa recull aigua de la pluja i tota la reutilització d'aigua. Per tant, lliga això que comentaves de l'estalvi d'aigua, que sabem que cada vegada és un bé més preuat, i llavors amb els panells fotovoltaics fem que s'evapori menys, que s'embruti menys, per tant, que sigui més neta. Tu comentaves abans de l'entrevista, dius, clar, si hem de comentar la instal·lació d'algunes d'aquestes instal·lacions en pantans com Sau, Cabanassa, Llos del Cavall, és a dir, algunes d'aquestes, diguem, encreuaments poden acollir plataformes també fotovoltaiques o potser depèn massa de la fondària i del terra? Bé, aquestes instal·lacions ja les dimensionem perquè puguin admetre desnivells de l'aigua. O sigui, per exemple, en aquestes basses ho calculem perquè la instal·lació fotovoltaica pugui anar a l'extrem de que si es buida la bassa pel que sigui, les plaques quedarien al terra i, per tant, elèctricament continuarien connectades. Això en una bassa és relativament més senzill i podem assumir desnivells de 20-30 metres, molts. En els pantans que comentes, aquí sí que hi ha la dificultat de que si aquest pantà es buida, llavors el terra, clar, pots tenir antigues construccions i per tant sí més irregular. I aquí és on hem de vigilar, de dir, on t'ubiquem. Potser és una superfície més difícil d'amarrar aquesta bassa a algun lloc teòricament segur, per tal que no es posi a navegar pel mig del pantà, no? Has d'estudiar més el pantà, que és el que hi ha sota, quin perímetre tens. És més complexa, però és factible. Ara mateix,